Bon dia, climentons i climentones. Com veieu, avui no estic al meu despatx. Comencem una nova setmana, una nova fase, però avui us he volgut fer una cosa especial. He baixat a l'ambulatori al Montbaig per parlar amb les professionals per veure com estan treballant i com ho podem fer-ho des dels nostres domicilis. Les nostres cases, com ho podem fer-ho perquè feu un bon servei. Lina, bon dia. Hola, bon dia a tots. Soc la Lina Joda i només dir-vos que estem al vostre servei, que estem patint una pandèmia sanitària i que és veritat que hi ha hagut molts canvis, que necessitem tots adaptar-nos i que nosaltres estem per ajudar-vos. Els usuaris de Sant Climent, els ciutadans de Sant Climent, són exactament iguals que els de Viladecans i la manera de poder comunicar-nos ha de ser la mateixa. Nosaltres estem per resoldre els vostres dubtes. I, sobretot, el que ara hem de tenir present és que l'assistència ha canviat per dar resposta a una necessitat, que és la seguretat del pacient. Necessitem que les condicions per poder visitar presencialment siguin les correctes per assegurar que cap persona agafi per venir a visitar-se allò que no té. Llavors, per això sempre el contacte ha de ser telefònic, sempre telefònic abans de venir. Un sanitari farà un cribatge i us dirà quan venir. Ara, la Joana us explicarà els circuits per poder contactar amb nosaltres. Hola, bon dia. Soc la Joana, referent de gestió i serveis del Camp Montbaig i el consultori de Sant Climent. Us explico les 3 vies de contacte amb el centre. La primera, la pàgina web de l'ICS, gencat.cat, allà entreu a internet i directament ens arriba un missatge al centre i un sanitari contacta amb vosaltres. La segona opció és trucar al call center, al 93 326 89 01. El call center igual us agafarà les dades, us preguntarà quin és el motiu de la vostra trucada i també arribarà aquí un missatge vostre i un sanitari contactarà amb vosaltres per veure què us passa i en què us podem ajudar. I la tercera opció, que té de quedar més lliure, és trucar al centre. Al nostre centre el telèfon és el 93 880 86 89, que ha de ser la tercera opció perquè hem de deixar lliure aquesta via telefònica per realment casos d'urgències, domicilis, que no puguin esperar que els hi atenguin per internet o pel call center. Ara us parlarà també la doctora Mercedes Molina, que està aquí amb nosaltres treballant, que encara que el consultori està tancat, la tenim aquí amb nosaltres per atendre tota la població de Viladecans i de Sant Climent. O sigui que ara veurem a la doctora Molina? La Mercedes Molina, que la tenim aquí. Bon dia, Mercedes. Buen día. Com m'alegra veure't. ¿Cómo estáis, chicos? Bueno, la gran mayoría me conoce y los que faltan, pues creo que prácticamente de oídas, la Mercedes, ¿vale? Lo que quiero que quede claro es que nadie se ha olvidado de Sant Climent. Quiero que tengáis en cuenta que nosotros seguimos trabajando aquí por vosotros, que única y exclusivamente lo que tenemos que tener en cuenta es que sobre todo lo que nos vamos a priorizar es que vosotros sois lo importante y que el peligro que puede suponer abrir el consultorio es mayor que un beneficio, porque no tenemos las medidas para poder separaros, para poder hacer que unos estén en una zona fría, otros en una zona caliente, como hacemos aquí. Que además os recuerdo que solo trabajo yo por 1 hora y en el horario contrario trabaja la doctora Montblanc, Cristina, y que claro, si solo hay un médico, ¿cómo me puedo quitar y poner el EPI para poder visitar a los pacientes? Implicando eso un riesgo para todos los pacientes a los que yo esté atendiendo de una manera, de otra. Y junto con ese riesgo, obviamente, el riesgo que padecemos nosotros, que sería el de menos, pero igualmente tenemos que tenerlo en cuenta. Tenéis que saber que, como os han explicado mis compañeras, en principio no nos hemos olvidado. Por lo tanto, necesitáis algo, nos llamáis. Se puede solucionar de forma telemática la gran mayoría de las cosas. Las que no, serán visitadas y os diremos, venís así, tenéis que coger esa mascarilla, tenéis que poneros vuestros guantes. Hay 2 colas y especialmente la más importante es las que venís con cita. Eso es lo más importante. Por lo tanto, quiero que todos tengáis en cuenta la cita, ¿vale? Por lo tanto, habéis de llamar, nos lo tenéis que preguntar y nosotros os diremos, mira, sí, tienes que venir y te solucionamos esto así, o no, no hace falta, porque lo podemos solucionar por teléfono, o bien por internet, o bien como sea, da igual, pero el caso es que os lo solucionaremos. Nadie se va a quedar sin ser visitado. Eso tenedlo en cuenta, por favor. Perquè, Mercedes, una pregunta.
quan algú vol renovar una recepta, ha de venir aquí al centre? No, para nada. Nosotros lo que estamos haciendo es hacer todas las recetas y las renovamos. Inmediatamente el paciente no necesita ni siquiera su papel, porque lo que estamos haciendo es que las farmacias tengan la potestad de ver esas recetas con su tarjeta sanitaria. Casi puedo decir que hemos ganado dos cosas con esta pandemia. Una, que lo podemos hacer así. Y dos, que para mí era muy importante, no estamos imprimiendo papel inútil, sino que tú vas directamente con tu tarjeta a la farmacia y ellos están viendo una receta en la que se te va a dar el medicamento que el médico te ha puesto. Molt bé, Mercedes, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Lina, moltes gràcies, i Joana, moltes gràcies a tots. Bueno, avui ha sigut un missatge diferent, de veritat us ho agraïm, i gràcies per l'esforç que es feu i felicitats. Adeu! Adeu. Adéu.